Tenim aquí l'ala oest, que estan aquí. Perdona, hem passat de Serrat a Carmen de Mairena sense solució de continuïtat. Vull dir... No s'acabeu d'entendre. Aquí... Carmen de Mairena és Carmen de Mairena, però Serrat està com a l'altre cantó, no? Sí, té res a veure, no? No, però... Agrada molt tot, no? Sí, entremig tot. Però estic d'acord amb l'Alaska quan diu que fins i tot aquell que vol passar desapercebut i vestir discret, hi ha una intencionalitat en la seva forma de Aquí ve la roba presentar-se, no? casual, no? De dir, no, no porto res, és casual, no? I vosaltres, per representar aquestes dones de la Guerra Civil amb aquest vestuari que també ha tornat, us sentiu molt disfressades damunt de l'escenari o podríeu dur perfectament aquest tipus de roba, que és bastant elegant, per Jo penso que és una roba que et sents molt còmoda, molt relaxada, és un vestit fresc d'estiu, podria ser, no és... I alguns els podríem dur el teu mateix, podries anar amb això i amb les albarques i passes l'estiu. Deia la Carme que s'havia presentat al Grec, però clar, va ser durant un període molt breu de temps, com passa bastant sovint en moltes obres de teatre, per l'esforç que hi ha al darrere després, el temps que es porta en escena. Ara hi tornem a ser, amb Delicades, a partir de l'1 de febrer, al Poliorama. Què suposa reposar una obra que ja heu fet, a nivell d'actrius? A veure, per una banda, clar, l'hem explotat, diguéssim, hem estat a Madrid, hem fet gira per Espanya, gira per Catalunya, encara queda gira per fer, però... I és com dir... A veure, anem a veure si... Què li podem treure de més de partit? Quin suc més li podem treure, suposo? Sí, de fet, demà i demà passat tenim assajos abans d'estrenar, perquè, a més, el Sanzol és... Molt meticulós. I ara justament ho comentàvem, de dir què més podem assajar, però sí que es poden polir coses, es poden acotar algunes cosetes, deixar cada vegada més net, no? Més... Sí, perquè una obra corre el perill, quan la llargues molt, que, bueno, tots ens coneixem i acabes posant morcilles, que es diu en teatre, no?, i acabes fent més coses de les que... perquè et deixes portar i estàs tan còmode i tan relaxat que ho fas. I l'altre dia ho dèiem, ostres, jo crec que el Sanzol farà... Neteja de morcilles. De neteja. No, i a més, és una comèdia, que busques el gag, i el Sanzol i aquesta obra, precisament, és no buscar el gag, és que surti sol, o sigui, és fer-ho i quan fas comèdia i veus que allà riuen, doncs es pot apretar una miqueta. Cada quan ve el Sanzol a veure l'obra, a controlar... Ara fa molt temps. Ara fa molt temps. Per tant, que quan arribis trobarà una obra plena de morcilles. No, tampoc són molt, no. fer un caldo. No. Perquè com que dieu... De Burgos, les morcilles de Burgos, que ho diem a l'obra. Vam estar amb ell, com vam estar a Madrid, que va ser a l'abril, que vam anar al Teatre Espanyol i vam estar un mes, i allà ja vam fer com una... ens va fer com un repassillo. I ara hi tornarem. Va ser allà a Madrid on veu celebrar els 20 anys, sí? Sí, 20 anys. Ja els heu passat, el tema dels 20 anys, ja els heu passat, torneu amb Delicades. És una de les obres amb més bona crítica de teatre. Sí, s'ha dit que és un dels espectacles més madurs de la companyia i... Com nosaltres. Sí que és veritat, estem més madures. Que conserva molts dels ingredients i és com molt més depurada, no? I el fet que s'hi hagin incorporat homes, que això també era en el seu moment una novetat, això ha ajudat? En quin sentit ha ajudat? Com heu crescut com a grup? Home, primer de tot que l'Alfredo, quan li vam dir, va dir, home, si hi ha homes, podrem explicar altres coses que no havíem explicat mai, no? Perquè es treballa des d'un punt molt realista. Quan fèiem hombres, fèiem d'homes, però no era realista. Llavors, a l'entrar ells, vam pogut explicar unes relacions humanes que no havíem explicat. I després, a nivell personal, penso que hi ha hagut un sentit de l'humor, ens van riure molt, ens tracten molt bé, ens donen molta vida, molta alegria, no? Sempre anima la companyia masculina. Portàvem 20 anys. Quan un ja fa tant temps que representa una obra com és aquesta, un ja hi deixa de veure dificultats o sempre que estem parlant de teatre i estem parlant en directe i estem parlant que el públic t'està mirant, sempre hi ha dificultats? Sempre. Jo penso que sempre, perquè cada dia és diferent, cada dia et pots quedar en blanc, cada dia poden passar coses no previstes i, a més, el teatre justament és sense ret, no?, que diem, vull dir que allà sí que... A part, aquesta obra, que com dèiem que és molt meticulosa i molt delicada, no? Té una línia molt delicada i l'esforç és estar-hi en aquesta línia, no? Us ha passat alguna vegada realment de quedar-vos en blanc i que s'hagi pogut notar? Jo absolutament, vaig marxar d'escena. Tu vas marxar d'escena? En els contes misògens, explicava una noia que es tornava boja, no, li tallàvem la mà, no me'n recordo, i la qüestió és que vaig començar blanc, absolut, i vaig dir, la noia es va quedar en blanc, en comptes de que s'havia tornat boja, i vaig dir, blanc, llums, i me'n vaig anar. Home, però això fa molts anys. Fa molts anys, fa 20 anys. A mi em va passar a Madrid. Et va passar a Madrid? A Madrid, ara al mes d'abril. Ara al mes d'abril, amb aquesta? Sí. I? Va durar uns segons, això és el que t'ha de dir. Però alguna companya et va salvar? Es va notar. No, jo mateixa vaig
vaig ficar-me en un jardí, però me'n vaig sortir El que prou toca. bé, perquè al principi hi ha com un trosset petit, un monologuet, que és una senyora que diu tot el que guarda, no? I aleshores, clar, va dient... Que guarda tot, eh? Guardo tot. I aleshores, no queda res per clar, guardar. veníem del català i aleshores era... Bueno, que tenia encara la llengua i eren els primers dies i vaig dir guardo tal... què más I dic, què guardo más? I ens dic, guardo tantes coses. I vaig anar Però dient, això són els guardo tantes recursos que coses. hi ha. I mentre anava recordant, i ens ho vaig dir tot, perquè a més, clar, la pensava, si dificultat acabo aquí, afegida, després va la Marta, pobra, no li dono temps a canviar-se. absolutament que tinc... O sigui, si falla una frase no tinc temps de posar-me Però a tu et va anar perfecte el blanc, perquè et va donar una mica més de temps. Sí, però com que va escurçar tot el que havia dit. Ho va treure. Jo pensava que ja havia recuperat el fil. Vaig fer una versió reduïda. Escolteu, aquest Delicades són històries de dones, de la Guerra Civil, aquell homenatge que el director n'ha dit tants cops que és homenatge a la seva àvia, a les germanes de les seves àvies, en definitiva, a totes les dones que van viure aquell moment difícil. Amb aquestes 100 representacions que porteu, perquè feu 100 aquest dijous, 100 Delicades, el moment més complicat que heu viscut. Damunt de l'escenari, però també fora, com a companyia, perquè no és fàcil, tampoc, els moments que vivim. Vols dir, no de l'obra, un moment complicat. Com a companyia, n'hi ha hagut molts. La veritat és... Molts perquè cada vegada que acabes un espectacle és de dir, i ara què? Se'n recordo que dèieu el llarg termini d'abans, o el Hi ha mig l'abisme termini, aquest, ja no hi sempre ha entre espectacle i espectacle, o entre projecte i projecte, doncs hi ha com això, un abisme. Sempre t'estàs examinant, sempre penses, és creació, i llavors hi comences de zero, i sempre tens l'angoixa de que allò no funcionarà i de que allò no tirarà. I que has de ser fidel a tu mateix, no? O sigui, sense fer concessions, no? Com el teu estil, però volguem fent el que tu realment tens ganes de fer, no? També, perquè si no també estàs perdent part de l'essència i del sentit. I suposo que també us deu passar que mentre esteu en escena, ara, per exemple, amb Delicades, però ja esteu pensant en nous projectes i ja comenceu a treballar amb una nova obra i començar a barrinar cap on pot anar i què podem fer per sorprendre el públic, també. Totalment. Crec que és això, quan ve aquest interrogant és el que... Hem dit que sí, però què esteu preparant a banda del nou No estem Delicades? preparant res encara. L'única cosa que sí sabem és que repetirem amb l'Alfredo Sanzol i que... Bueno, no sé. Això, De moment, el 1 de febrer, el Poliorama. Això sí. Sabem ja data de final o de d'abril? 1 d'abril. Per tant, ja són uns mesets. Sí, però és curt, després, que la gent allò... Passa ràpid, eh? Que si t'ho deixes, després no arribes. Exacte. Sí, això ens ha passat sempre a tots. No, val la pena, Delicades. És veritat, I passa ràpid també l'obra, que això és el més interessant també quan vas al teatre, que no se't faci llarg. Doncs aquesta Passa ràpid passa i un volant. moment com el que estem vivint, de crisi, jo crec que és un moment per evadir-se i riure una estona que convé. Que vagi molt bé, noies. Sort amb aquesta...